Què tal? Nou vídeo en el canal. Si recordeu, el passat vídeo us vaig dir que faríem un vídeo de la baixada del Port del Moro fins a Fontanars dels Alforins. 6 quilòmetres de baixada, el que s'ha promès s'ha de complir, així que anem a fer la baixada.
Doncs ja estem així baix en Fontanars dels Alforins, 6 quilòmetres de baixada, baixada ràpida, amb algunes curves complicades, s'alcancen velocitats prou altes. I no res, espero que us hagi servit el vídeo, us animo a vindre a Fontanars a fer el Moro per les dues cares. En una altra ocasió farem la part de Fontanars de pujada, que és prou més dura que la part de Beneixama. I no res, espero que, com sempre, us hagi agradat el vídeo. Si és així, ja sabeu, subscriu-vos al canal i doneu-li el like al vídeo. Fins a la pròxima!